Ei, què passa, tio? Ei, espera. Un moment, vale? Que m'he presentat aquí sense avisar, ja ho sé. Es pot saber què fas aquí? Vinga, deixa'm, he de marxar. Para. Deixa'm anar! Hòstia, Naima! Fes-me el favor de deixar-me tranquil, ja t'he dit, he de marxar. Xavi, tio, escolta'm un moment. Necessito que m'ajudis. Vale. Què vols? Oi que m'ajudaràs? Com t'has enterat que estic treballant aquí? Hi ha coses que mai canviaran. Contactes. Se't veu bé, capullo? Quant de temps. Què vols ara? Per favor. Prou. No vull saber res més ni de tu ni de les teves merdes. Tio, para. No has entès bé, No t'ho estic demanant. Ho faràs. Mira, Naima, és que ara mateix no vull estar per aquestes històries, sí? No tinc ganes. Tinc una bona feina i ara les coses em van bé. La veritat, ara mateix tot em va molt bé. Sí, no tinc ganes de que vinguis a complicar-me l'existència, no tinc ganes de perdre una altra feina per culpa teva. No vull problemes, vull estar tranquil, així que ara mateix tinc una vida, Tinc una vida, tinc una feina, tio. Ets un llepaculs. Mira, et diré una cosa. La vida és un joc, estimat. I les regles les poso jo. Vale? Mira, Naima, d'aquí uns mesos seré pare. Així que ara no estic per aquestes històries. Vull estar tranquil. Com tornis a donar una passa més, et juro que no veuràs el teu fill en la teva puta vida. Així de fàcil. Entesos? I què, com es dirà? Serà nen? Nena? Què, no m'ho vols dir? Tinc dret a saber-ho, no? Seria la tieta. Se t'ha menjat la llengua al gat o què? Ja sé què passa. La porca de la teva dona és que ha escollit el nom i no t'acaba de convèncer, oi? És això. Eh? Ets un calçasses, tio. Et t'he dominat o què? T'he dominat. Ah, com es diu? Gael. Gael. És bonic. M'agrada. Segur que seràs un bon pare. No com el nostre. Aquell fill de la gran puta. Doncs sigues obedient. És així. Ara trucaràs a aquest número i diràs el que jo et digui. Paraula per paraula. Queda clar? Digui. Estamos en épocas en que debería ser fácil